Els treballadors de la planta de Danone a Parets han fet avui el tercer dia de vaga. Mentre no hi hagi acord, la producció a la planta seguirà totalment aturada fins al 27 de març. Des de dissabte cap camió entra a les instal·lacions, ja que, com podeu observar, els treballadors també fan guàrdia aquí a la planta paratana en el torn de nit. Els efectes d'aquesta aturada es començaran a veure en els pròxims dies quan comencin a faltar productes, sobretot de la línia vegetal. Avui, comitè i direcció de Danone s'han tornat a reunir a Barcelona, però tot segueix igual. Estàvem fabricant més de 800 palets al dia, sense parar i esperem que això pugui fer una miqueta de força. Sabem que fa mal estar 3 o 4 dies sense producte o sense fabricació i això fa mal al punt de venda. Sí. Bona nit. Martorelles ha crescut en 360 habitants durant l'any passat i per primer cop en molts anys ha superat el llindar dels 5.000 habitants al poble. A totes les persones nouvingudes se'ls ha explicat els serveis que hi ha al municipi en un acte de benvinguda. Estic molt a gust, tant per mi com pels nens, i estic molt content d'haver vingut aquí. Sí que és veritat que vas coneixent gent, la gent és més propera. No ha de ser important, fa molts anys que es busca aconseguir aquest objectiu de passar els 5.000 habitants, ara s'ha aconseguit. La tensió segueix a les portes de la presó de Quatre Camins. Els treballadors protesten perquè volen unes mesures de seguretat amb més garanties. Avui, però, no han bloquejat els accessos al centre. Els Mossos d'Esquadra ho han impedit a primera hora del matí, obligant a deixar un carril obert per poder entrar i sortir de la presó després d'uns moments molt tensos. Però jo mateixa puc estar sola en una planta amb 70 interns amb l'únic recurs d'un bolígraf. Hacen falta cambios radicales en las políticas penitenciarias. Esto no funciona. El sistema penitenciario catalán es fallido y ha quebrado. El teixit social de Mollet s'ha volcat per retre homenatge a Joan Antoni Salom, que va morir a finals de l'any passat. Salom va estar molt implicat en el món cultural i educatiu de la ciutat i més de 300 persones s'han organitzat per fer un acte de record al Mercat Vell, on no han faltat les anècdotes i la música. Ho vam trobar a faltar, però ho celebrem. El Joan Anton també era una persona que li agradava molt celebrar. Ho dirigia tot, que ho portava tot, que tenia molta empenta, que feia molta cosa cultural. Un homenatge a l'alegria que ens va insuflar. La banda no seria la mateixa, o potser ni tan sols no seria, si no hagués estat gràcies a la Joan Anton. Els esports avui els tractarem en format breu perquè tota l'actualitat esportiva arribarà amb la jornada després de l'informatiu. Entre altres temes, parlarem de la victòria del Mollet de futbol. Els de Juanjo Carricondo s'han situat a només un punt de la permanència després de vèncer el Begur per 2-0. Els autors de les dianes molletanes han estat Ferran Jiménez i Ian Marcano. Hola, què tal? Un dilluns que ha estat molt i molt càlid aquesta tarda i el dimarts es tornarà a repetir aquesta situació. Al matí sí que una altra vegada hi haurà al Baix Vallès una mica d'humitat, una mica de boirina o boira fins i tot. De seguida es desfaran aquests núvols i per tant el dimarts no s'espera gaire teca. Els treballadors de Danone han superat ja el tercer dia de vaga i la producció a la planta paratana ha estat totalment aturada. Una situació que s'allargarà fins al 27 de març. Bona nit, Adrià Rosell. Quina és la situació ara mateix a la planta paratana? Bona nit, Alba. Doncs des d'aquest passat dissabte que no entra cap camió a les instal·lacions de Danone d'aquí a la planta de Parets, i és que els treballadors s'organitzen per torns per poder cobrir i protegir aquesta entrada de la planta durant totes les 24 hores del dia, i així seguiran, si no hi ha novetats, com deies, fins al 27 de març. Els efectes d'aquesta aturada es començaran a veure en els pròxims dies, sobretot quan comencin a faltar alguns dels productes de la línia vegetal, que és la que es treballa aquí a la planta de Parets. Aquest matí, durant el dia d'avui, comitè i direcció de Danone s'han tornat a reunir a Barcelona en una nova jornada de mediació, però la situació continua bloquejada. Amb la porta d'entrada tancada i l'accés bloquejat per treballadors. Aquesta és la imatge que hi ha a la planta de Danone de Parets des de dissabte, quan va començar la vaga d'11 dies. El cap de setmana i aquesta tercera jornada de vaga han estat tranquils.
I dins de la planta la situació també és de total calma, ja que la producció està totalment aturada. Una frenada en sec als 800 palets diaris que s'estaven produint la setmana passada a la fàbrica. Els últims dies eren dels que més s'estava fabricant des de fa molt de temps. Estaven fabricant més de 800 palets al dia, sense parar, i esperem que això pugui fer una miqueta de força. La gent està molt animada, molt engrescada a intentar que se'ns escolti i que serveixi d'algú aquesta mesura que hem pres els treballadors perquè la Danone Parets no tanqui. Aquesta aturada de producció tindrà efectes en els pròxims dies, quan es començarà a notar la manca de certs productes, sobretot de la línia vegetal, els que es produeixen a Parets. Amb aquesta vaga volen fer pressió sobre la direcció per evitar el tancament. Intentar pressionar per intentar aconseguir l'acord, no? Sabem que fa mal estar 3 o 4 dies sense producte o sense fabricació, i això fa mal al punt de venda. Sí. Prioritzar el tancament aquí de la porta, que no entri ningú, que no entri ni producte, o sigui, que no entrin ni proveïdors ni res, i fer la paralització completa de la producció a la planta. Una vaga en la qual els treballadors s'organitzen per torns per mantenir l'aturada total i evitar que entrin camions. Una situació que s'allargarà, si no s'arriba a cap acord, fins al 27 de març. Un nou matí de tensions davant la presó de Quatre Camins, on els treballadors segueixen protestant. Es mostren descontents amb el departament, amb els sindicats i molt preocupats per la situació que es trobaran dins el centre penitenciari i amb els interns, un cop torni la normalitat a les presons catalanes. Aquest dilluns, però, no han bloquejat els accessos al centre. Els Mossos d'Esquadra ho han impedit a primera hora del matí, obligant a deixar un carril obert per poder entrar i sortir del centre després d'uns moments de tensió. Tot i que alguns treballadors han tornat a la feina, no s'ha fet el canvi de torn i a mig matí encara seguia treballant part del personal del torn de nit. El centenar de funcionaris que s'ha manifestat demanen canvis en les polítiques penitenciàries que consideren que cada vegada fiscalitzen més les seves accions. Les penitenciàries ens estan traient seguretat i estem aquí per reivindicar això. Hi ha hagut un assassinat, no volem que n'hi hagi un altre. Tenim un munt de companys i companyes lesionats al llarg d'aquests anys, cada cop més. La gent realment no sap com treballem a dins de les presons, però jo mateixa puc estar sola en una planta amb 70 interns amb l'únic recurs d'un bolígraf per poder escriure un comunicat de fets, el que nosaltres anomenem un parte. Hacen falta cambios radicales en las políticas penitenciarias. Esto no funciona. El sistema penitenciario catalán es fallido y ha quebrado. Martorelles ha superat per primer cop en molts anys el llindar dels 5.000 habitants. Una fita que ha estat possible gràcies al creixement de la població del municipi en un 7% el darrer any. Això s'ha traduït en 360 nous habitants a Martorelles. A tots ells se'ls ha convidat a un acte de benvinguda on s'han explicat els diferents serveis de Martorelles. La Sandra és de Martorelles de tota la vida i ara, amb la seva parella, en Kenneth, que és de Montcada, han triat Martorelles per independitzar-se. Malgrat que els va costar trobar habitatge, tenien clar que volien fer el seu projecte de vida a Martorelles. Jo venia de Montcada i això és molt tranquil. Jo vivia a la principal de Montcada i hi ha molta diferència. Jo estic molt a gust, tant per mi com pels nens, i estic molt content d'haver vingut aquí. Ells són una de les 90 famílies que han decidit instal·lar-se al poble durant el 2023. La tranquil·litat que hi ha a Martorelles és un dels aspectes que més tenen en compte les persones que decideixen venir a viure-hi. Com que és un poble, és el caliu, no? És més familiar. De Santa Coloma, al principi va ser un poble de la ciutat, doncs coneixes a la gent amb el que et vas criant, no? Però arribar aquí, adult, doncs sí que és veritat que vas coneixent gent, la gent és més propera. Tots els nouvinguts i nadons nascuts l'any passat s'han trobat al celler de Carrencà, on s'han explicat els serveis que ofereix Martorelles i han pogut gaudir d'un espectacle de màgia a càrrec del mag martorellenc Quilin Mag. Un acte de benvinguda que aquest any ha servit per celebrar també que s'ha superat el llindar dels 5.000 habitants. Pot ser important, fa molts anys que es busca aconseguir aquest objectiu de passar els 5.000 habitants, ara s'ha aconseguit i també el que és important és que aquestes 360 persones han vingut a viure en 240 cases diferents. Els habitatges que hi ha al municipi s'estan posant en actiu i per tant estem reduint l'habitatge buit. Un acte de rebuda als nouvinguts que ja s'ha consolidat al municipi
i que vol servir també com a jornada de germanor entre totes aquelles persones que han arribat a Martorelles. Més de 300 persones s'han organitzat per retre homenatge al molletà Joan Antoni Salom, que va morir a finals de l'any passat. Salom va ser director de l'Escola Montseny i l'Escola Joan Abelló, a més d'impulsar la sarsuela, la banda de músics de Pau Casals, i també va estar actiu en política, sent regidor de l'Ajuntament. Persones de tots aquests àmbits s'han trobat al Mercat Vell per fer un homenatge en forma del que més li agradava a Salom, una gran festa. La banda de músics Pau Casals ha estat l'encarregada d'obrir l'acte d'homenatges Joan Antoni Salom. Ho ha fet amb un pas doble que ha provocat aplaudiments a la platea. Tot seguit ha interpretat la peça València. Aquest ha estat el seu homenatge a Salom, la persona que va fer néixer aquesta banda musical a la ciutat. La banda no seria la mateixa, o potser ni tan sols no seria, si no hagués estat gràcies al Joan Anton. I no només això, va fer família, a nosaltres va crear un grup molt consolidat i en el que s'han creat amistats, s'han creat sinergies, fins i tot persones que ara són parella i que van sortir d'aquesta banda, que ara han fet les seves pròpies famílies. Un acte d'homenatge que ha unit a diferents entitats i col·lectius de Mollet que d'una manera o altra tenien relació amb Joan Antoni Salom, més conegut entre tots els reunits com a Joan Anton. Com no podia ser d'altra manera, la música ha tingut un gran protagonisme, tal com la tenia en la vida de Salom. Per això, el grup de sarsuela de Mollet i exprofessors i alumnes de l'Escola Joan Abelló, que feien coral, han interpretat diverses peces. Los Gavilanes, el Cantar del Arriero i la Rosa del Azafrán, que són tres temes que ell els lluïa especialment. O sigui, la seva veu li encaixava molt bé i quan les cantava nosaltres quedàvem embadalits. Ho dirigia tot, que ho portava tot, que tenia molta empenta, que feia molta cosa cultural, l'escola era especial pel fet de ser artística, tant de les arts plàstiques com de la música. I això estava molt bé que ho promogués algú i que existís. Les imatges i els records d'aquelles persones que han compartit camí amb Salom tampoc han faltat. Un acte d'homenatge que ha volgut ser una gran festa. Com podem fer que perduri el seu nom, recordant, seguint cantant, seguint cuinant, fent paelles, recordant les seves cançons i parlant d'ell? Jo penso que així, i fent actes com el que estem avui aquí, jo penso que així ens ho aconseguirem. Això és un homenatge a l'alegria que ens va insuflar, o que ens insuflaven entre tots, d'alegria, de crítica, de distorsió social, i el Joan Antoni sempre estaven allà, d'abanderat. Un molletà amb totes les lletres que es va desviure per aquesta ciutat i sobretot per l'àmbit educatiu i per l'àmbit cultural. D'aquesta manera, el teixit social de Mollet ha fet un homenatge a Joan Antoni Salom, que sens dubte ha deixat una empremta, sobretot musical, a la ciutat. Un acte d'homenatge que també ha comptat amb la presència de la família de Salom. Sota l'eslògan "El mercat que converteix la segona mà en primera elecció", els departaments de Participació Ciutadana i Convivència de Montornès han organitzat una nova edició del Mercat de Segona Mà. Es tracta d'una bona oportunitat per trobar tota mena de productes i donar-los una nova vida. Els montornesencs han tingut una nova oportunitat de vendre allò que ja no fan servir. La plaça del poble del barri de Montornès Nord ha acollit el mercat de segona mà. Aprofitant l'arribada de la primavera i el canvi d'armari, l'Ajuntament ha organitzat una nova edició d'aquesta proposta. Mis velas, que son artesanales, las hago yo, a 5 euritos la caja, tienes de todos los colores, un montón de variedad. Y luego pues la ropita que se les ha quedado pequeña a los niños, un poquito de calzado, algún juguete. Ja està. Amb l'objectiu de reciclar, molts s'han animat a posar una paradeta en aquest mercat on es podia trobar de tot, roba, joguines, eines i un llarg, etc. Ahí hay algunas motos, un piano, aquí hay ropa, chaquetas, para variar, paraguas también, espadas de madera, de todo un poco. He portat roba, he portat una mica de mineral, sabates i unes petxines. Bueno, hi ha molta gent, està molt bé, però fa molta calor, clar, és normal, amb aquest temps que estem. Bé, està molt bé. En aquesta fira hi havia gent que ja té per costum participar-hi, però també d'altres que s'han animat per primer cop i així donar una segona vida als seus productes. Durant tot el cap de setmana a Mollet s'ha pogut catar diferents tipus de vins. Ha sigut la 4ª edició del maridatge de vins que ha organitzat l'ADEC amb la col·laboració de l'Ajuntament a la Rambla Balmes.
Vins negres, rosats i blancs de 4 cellers diferents, però que comparteixen una característica en comú. Tots són de la denominació d'origen de l'Empordà. Són vins forts, no gaire dolços, però d'alta qualitat i que han servit a l'organització per posar en valor els vins del territori. Portar el producte de la nostra terra, portar el producte proper, que moltes vegades ens queda una miqueta eclipsat per productes que, tot i ser nacionals, venen d'una miqueta més lluny, i donar a conèixer aquests petits productors, aquests productors que no els trobem tan normalment en grans superfícies, perquè tothom els pugui conèixer, tothom els pugui degustar, i poder gaudir una miqueta de la gastronomia del nostre país. Els vins han anat acompanyats de parades d'alimentació, com la de les Mil Butis, que en la seva primera vegada que ha participat a la fira ha sorprès amb els seus embotits peculiars, com ara la botifarra de foie, de calçots o fins i tot de castanyes, tots ells artesans. Sí, la gent van començar ahir i ahir la gent avui ha repetit perquè li ha agradat i veuen un producte que no es troba a cap lloc perquè només ho fem nosaltres això. I estem contents d'estar aquí, sí. La quarta edició del maridatge de vins ha plegat tant persones i veïns de la zona com també visitants d'altres municipis com l'Elias. Hemos probado vinos, hemos probado quesos, hemos probado embutido, sí. No, y bien, la verdad que sí, bueno. Hemos comprado unas copitas de vino que nos gusta, estábamos probándolo y consideramos que está bien, es un vino joven. Y luego, a probar un poquito, hace un buen día y bien, estamos muy bien. Finalment, les parades d'artesania i les actuacions musicals han acompanyat una fira que ha donat vida al centre de Mollet de divendres a diumenge. L'Escola Orfeònica de Martorelles ha celebrat la seva ja tradicional arrossada popular. Enguany ha arribat a la 40a edició. Es tracta d'un àpat molt popular i conegut al municipi. Una paella mar i muntanya és el plat principal que han pogut degustar els assistents a la 40a arrossada de l'Escola Orfeònica de Martorelles. Es tracta d'una festa amb molta trajectòria al municipi i molt necessària per a aquesta entitat. Són unes festes per poder ajudar una mica a la coral, perquè anem una mica justos amb diners. La gent s'ho passa de categoria, ja ho veus, o sigui, veus que aquí l'ambient que hi ha, vull dir que tothom surt content i tothom surt bé. El bon ambient és un dels factors que fa que molts comensals repeteixin any rere any. Muy bien, siempre venimos a todas, hace ya muchos años que venimos y siempre lo pasamos bien. Muy bien, una gente estupenda, quien colabora con hacer todo esto. Y una gente que los queremos mucho a todos. Y siempre venimos los mismos, las mismas parejas, y lo pasamos muy bien. Y siempre traemos un montón de cosas más. La clau de l'èxit d'aquesta festa, però, també és que l'arròs sigui excel·lent. El secret és haver fet molts arrossos, no? Jo he fet més de 400 arrossos grossos, de 50 persones fins a 400, i el secret és haver-ne fet molts, perquè ningú n'hagi ensenyat, no? El secret més gros és comprar bo, l'arròs que sigui bo, el peix que sigui bo, i que sigui tot bo. I després el secret important és saber la quantitat que estàs fent, el foc, el temps i l'aigua. I llavors quan combines tot això... Boníssim, boníssim. Portem un pica-pica nosaltres, ens han donat una amanida i ara l'arròs, imagina't. Molt bé, es tracta molt bé. Estem molt contents de venir. Amb aquest nou dinar popular, la sala polivalent La Vinya es converteix en l'escenari principal per acollir aquest tipus de festes. I ara els esports arriben en format breu perquè després de l'informatiu tenim la jornada, el programa esportiu d'aquesta casa. Els nostres companys, Albert Maspons i Pau Sepúlveda, ja ho tenen tot a punt. Bona nit, companys. El Mollet ha superat amb nota una prova clau. Bona nit, Alba. Bona nit. Doncs sí, el Club Futbol Mollet ha sumat una victòria importantíssima per la permanència després d'imposar-se per 2-0 al Begur en un partit en els quals els visitants han tingut moltes ocasions durant els primers compassos del compromís, però un gol al servei de cantonada a la primera meitat i un en el temps d'afegit de la segona han donat els 3 punts als de Juanjo Carricondo, que ja tenen més a prop la permanència. I també ha aconseguit la victòria l'equip femení del Sant Gervasi, l'equip de Copa Catalunya
Catalunya. Després de 2 derrotes consecutives, les de Carles Paredes s'han retrobat amb les millors sensacions després de superar el Ripollet per 61-51. I el circuit de Barcelona-Catalunya acollirà aquest cap de setmana el Gran Premi de Superbikes, una prova que portarà durant 3 dies al traçat montmeloní motos, música i d'altres activitats. Un circuit de Montmeló que ara mateix està immers en un procés de renovació tant dels espais que ja hi havia com de nous indrets. I a Montmeló s'ha disputat la 7ª edició del Trofeu Vilà de Montmeló de gimnàstica rítmica i han pres part 36 clubs que han aportat 650 gimnastes. Es tracta d'una activitat que ja és tota una tradició al municipi. Tot això i molt més després del Vallès Visió Notícies. Catalunya és un mosaic de tipus de temps molt sovint, i ahir o avui n'hem tingut una bona mostra. Hola, què tal? En funció de si hem estat al costat del mar o alguns quilòmetres terra endins, doncs ens hem trobat amb situacions del temps molt diferents. Avui, en alguns moments, boira arran de costa. De fet, a hores d'ara és present sobretot a la Costa Daurada. I res, 5-10 quilòmetres terra endins, la temperatura ha estat molt més suau i, de fet, hem passat calor per ser un 18 de març. Recordem, encara som a l'hivern, però ningú ho diria. Mireu les temperatures màximes que hem tingut avui. A Lleida o Arbúcies, tant a Girona com a la capital de la terra ferma, 25 graus. 24 n'hi ha hagut al Bages, en el cas de Cardona, o també al Priorat, a Falset, 24 graus a l'ombra. Déu-n'hi-do al Pirineu. Mireu a Puigcerdà, que tradicionalment és la nevera de Catalunya. Doncs avui 23 graus de màxima. Ha picat molt el sol. I el que dèiem, arran de mar, la temperatura sensiblement més baixa. Palamós no ha passat dels 17 graus i Torredembarra no n'ha passat dels 14 de graus. Per tant, un ambient fred arran de mar i el que dèiem amb aquestes boires que es van passejant. També a hores d'ara s'estan formant alguns núvols al Pirineu que acabaran deixant alguna gotellada, sobretot més probables cap al Pirineu lleidatà. El dimarts al matí, la ressaca d'aquests petits ruixats d'aquesta nit doncs deixaran alguns núvols a les muntanyes del Pirineu, sobretot al Pirineu gironí, però núvols amb moltes clarianes. I també el dimarts al matí despertarem amb aquest temps ronso, ensopit i una miqueta rúfol en forma de boira i tot arran de mar. Aquestes boires que en algun moment també, com ha passat aquest dilluns, es formaran, per exemple, cap a l'interior de la Selva, cap al Vallès o també al Camp de Tarragona. Boires que a la resta del país no tindrem i al matí que no serà pas fred, per tant tindrem moltes temperatures molt a prop dels 10 graus, fins i tot a l'interior. I ja no en seran 10, ni 15, ni 20, gairebé 25 graus. Tornarem a tenir el dimarts a la tarda a moltes comarques, sobretot quan més cap a l'interior. Alguna boira encara, que tindrem enganxada a la costa, sobretot la barcelonina, i atenció perquè el dimarts a la tarda sí que acabaran caient alguns ruixats a la Selva, cap al Gironès, també al Ripollès, la Garrotxa, Osona, el Lluçanès i el Moianès. Per tant, en aquesta banda, algun xàfec, sobretot a l'interior de Girona i al nord de Barcelona. Ruixats que no tindrem ni el dimecres ni el dijous. Simplement a destacar aquestes boires que es tornaran a formar a prop del mar, especialment a la Costa Daurada, i la temperatura, fins i tot el dijous, cap amunt i amb xafogó. Que vagi bé. I després de la previsió del temps, fem un nou cop d'ull als temes més destacats del dia. Els treballadors de la planta de Danone a Parets han fet avui el tercer dia de vaga. Mentre no hi hagi acord, la producció a la planta seguirà totalment aturada fins al 27 de març. Estàvem fabricant més de 800 palets al dia, sense parar, i esperem que això pugui fer una miqueta de força. Sabem que fa mal estar 3 o 4 dies sense producte o sense fabricació i això fa mal al punt de venda. Sí. La tensió segueix a les portes de la presó de Quatre Camins. Els treballadors protesten perquè volen unes mesures de seguretat amb més garanties. Avui, però, no han bloquejat els accessos al centre. Els Mossos d'Esquadra ho han impedit a primera hora del matí, obligant a deixar un carril obert per poder entrar i sortir de la presó després d'uns moments molt tensos. Però jo mateixa puc estar sola en una planta amb 70 interns amb l'únic recurs d'un bolígraf. Hacen falta cambios radicales en las políticas penitenciarias. Esto no funciona. El sistema penitenciario catalán es fallido y ha quebrado. El teixit social de Mollet s'ha volcat per retre homenatge a Joan Antoni Salom, que va morir a finals de l'any passat. Salom va estar molt implicat en el món cultural i educatiu de la ciutat i més de 300 persones s'han organitzat per fer un acte de record al Mercat Vell, on no han faltat les anècdotes i la música.
Ho trobar a faltar, però bueno, ho celebrem. El Joan Anton també era una persona que li agradava molt celebrar. Ho dirigia tot, ho portava tot, que tenia molta empenta, que feia molta cosa cultural. Un homenatge a l'alegria que ens va insuflar. La banda no seria la mateixa, o potser ni tan sols no seria, si no hagués estat gràcies al Joan Anton. I fins aquí el Vallès Visió Notícies d'avui. Recordeu que podeu recuperar tota l'actualitat al nostre web vallesvisió.cat. Tot seguit us deixem amb un nou programa de la jornada. Nosaltres hi tornem demà a l'hora de sempre. Bona nit.